Tenir cura de la salut cerebral és molt important. Tenim clar que hem de cuidar el cos, que hem de cuidar la salut en general, però ens hem de fixar en la importància que és tenir cura del nostre cervell. Però ho podem fer en un país que justament ofereix un seguit de condicions que ho fan encara més fàcil pels hàbits de salut, pels productes que tenim, que són d'extraordinària qualitat, per la vida social, pel fet que som un país multilingüe, pel fet que a més som un país que rep molts inputs de moltes cultures que ens venen a visitar o que venen a viure. Tot això ho hem de posar-ho al servei d'aquesta gimnàstica permanent que hem de fer per tal de mantenir el nostre cervell en forma, per tal de mantenir la nostra salut cerebral.